Hola, com estan? Benvinguts a Targeta Taronja, el seu espai d'actualitat esportiva de proximitat a Canal Taronja Noia. Comencem el nostre programa d'avui, com és habitual, amb el lliurament de les targetes. En primer lloc, lliurarem una targeta vermella, que doncs, en aquest cas és per la UEFA, per la seva voluntat de finalitzar la Champions amb un format molt diferent, molt canviat, i especialment en una ciutat com Lisboa, que doncs, fa uns mesos estava bastant lliure de Covid, però ara mateix no sembla que sigui un escenari gaire segur pels equips que hagin de disputar aquesta fase final de la competició. Des d'aquí aquesta targeta vermella perquè, una vegada més, els grans organismes de l'esport demostren una gran improvisació i segurament la UEFA doncs, tampoc passaria res perquè aquest any no hi hagués un guanyador ni tampoc doncs, cap disputa final per aconseguir aquest títol de la UEFA Champions League. Segurament manen els diners, segurament manen els compromisos, però des d'aquí doncs, entenem que tampoc passaria res si es suspengués la competició, tenint en compte que el primer ara mateix és la seguretat dels protagonistes. I a continuació lliurarem una targeta taronja, i en aquest cas és per la Federació Catalana de Futbol i per l'ascens del Club de Futbol Vilanova del Camí a tercera catalana. Finalment s'ha fet justícia, ho hem comentat en anteriors programes, hi havia un triple empat amb Esparreguera, amb també l'equip de la Pobla, i el Vilanova quedava fora, doncs finalment, degut a alguna renúncia d'algun conjunt, i tal com va comentar el directiu Jaume Plaza en el nostre programa, el Vilanova era el primer equip candidat a aquest ascens, i finalment s'ha consolidat aquest ascens i des d'aquí doncs, volem felicitar el conjunt vilanoví per doncs, el retorn a la tercera catalana, un equip històric com és el Club de Futbol Vilanova, que doncs, torna a una categoria millor dintre del futbol català. I nosaltres continuem el nostre espai i ara ho fem doncs, en el moment de la primera de les nostres entrevistes d'avui. Parlem amb una de les persones que doncs, està capitanejant l'Igualada Hockey Club des de fa doncs, ja fa uns quants anys, és el seu president, en Manel Burón. Sempre comentem que el Manel ha tingut una tasca molt complicada durant aquests darrers anys, ha hagut de gestionar segurament una etapa difícil, una etapa en la qual doncs, les limitacions econòmiques han condicionat molt, però també ho hem dit sempre, ho ha fet amb grans resultats, amb jugadors doncs, fomentant la base, fomentant també una gestió molt acurada dels recursos i, sens dubte, doncs, els resultats han arribat i l'Igualada, després d'uns anys difícils, continua sent ara un dels conjunts capdavanters de l'Hockey Lliga, sempre està entre els 7-8 primers, pràcticament cada any assegura classificació per Copa doncs, l'antiga CERS, actualment la World Skate Roller Cup, i segurament aquest fet està fent que l'Igualada sigui un dels conjunts doncs, consolidats i cada vegada més doncs, en l'òrbita del hockey català. Manel Burón, benvingut al Targeta Taronja Digital, en aquest cas, telemàtic. Com estàs? Molt bé. Doncs bé, anem aguantant i res, gràcies a vosaltres. I, bueno, si aquesta ara és la manera que tenim, doncs en comptes de veure'ns les cares per totes les circumstàncies, doncs som-hi. Com està l'Igualada Hockey Club? Com heu viscut aquests mesos? I segurament, doncs, com es prepara també una miqueta aquesta propera temporada plena d'incerteses ara mateix? Doncs bé, tot el que hem viscut ens va arribar de sobte com a tothom. Pensàvem que seria qüestió de 15 dies, un mes, almenys és el que deien al principi les autoritats sanitàries. Però ja vam veure que tot això anava per llarg i, òbviament, doncs, al final la temporada es va donar per finalitzada, una temporada que havia d'acabar en play-off. En la base teníem quatre equips classificats per als, en posicions de poder anar als campionats de Catalunya. Es presentava una molt bona temporada. Però bé, en aquest cas, doncs, la Covid ha impedit que fos així i doncs, una miqueta anar agafant consciència. Ara ja pràcticament des de fa 3 setmanes doncs, els equips de base estan fent entrenaments una mica de manteniment i per recuperar sensacions fins a finals del mes de juliol i encarant la propera temporada, intentant planificar dins del que es pot planificar en el primer equip com a la base, però amb molta incertesa. Estem doncs, en aquestes dates de mitjans de mes de juliol, encara no s'ha fet assemblea de la Federació Espanyola i de la Catalana, que ja s'haurien fet a altres èpoques en altres anys. No se sap quan començaran les competicions de base, tot apunta, va sortir una nota a finals de la setmana passada de la Federació Catalana, en què diu que, bueno, que farà un abonament d'un 30% en les inscripcions dels equips, perquè cada equip d'inscrius doncs, hi ha una quota que has de pagar, no pas amb fitxes i amb mutualitats, etc.
Al mateix temps, també et diu que els calendaris no sortiran fins al mes de setembre, mai abans del 24 de setembre, i que les competicions, en tot cas, podrien començar al mes d'octubre amb una data sense definir, depenent de les condicions sanitàries, etcètera, etcètera. La qual cosa ens fa tema que si ara ja estem en estiu, hi ha rebrots com s'estan produint només a Catalunya, sinó arreu de l'estat espanyol i tot plegat, si ens adonem només al futbol professional, al bàsquet, que ha fet una excepció amb una Final Four de la Lliga ACB i poca cosa més, no s'està movent res. Per tant, tot el que és esport de base, l'esport més amateur compensat i no professional, on no hi ha en joc tants diners, jo penso que serà un sotrac la propera temporada. Jo penso que poder jugar la temporada sencera és inviable, és impossible. Hi haurà rebrots, hi haurà coses, s'hauran de prendre mesures. No sabem si jugarem un mes i pararem un altre, si tornarem a jugar un altre mes i no sé. La incertesa, doncs bé, fa que una miqueta doncs, ho tinguis tot previst i que, bueno, a veure, és una miqueta sobre la marxa, és dia a dia. És despertar-te al matí i dius, avui ha sortit el sol? No, avui està núvol. Doncs bé, segons el dia que faci, doncs, el que et permetin fer, perquè clar, l'altra cosa és si et permetran jugar a porta oberta o a porta tancada, limitant aforaments, no, tant de la base com el primer equip. A totes aquestes qüestions són complicades. A més, amb instal·lacions que la majoria són municipals on els ajuntaments han decidit quin ús en pot fer o no. I a nivell del primer equip, doncs bé, ens ha marxat només Jordi Méndez, que en principi se'n va a Itàlia, a Lodi, i l'opció de poder buscar algú que més o menys pogués complir les seves condicions, però també és un plantejament de dir buscar algú en una temporada que no sabem què passarà. La nostra aposta, com ha estat els últims anys, és base, els jugadors de baix que segueixin creixent, apostar per ells i, com deies tu, que em fa quedar cinquè, com vuitè, com desè. En definitiva, l'objectiu que va tenir l'Igualada amb aquest temps és mantenir-se, continuar fent base i ja que econòmicament no podem competir amb els grans, doncs lluitar dins de les nostres possibilitats, amb ganes, amb il·lusió, i això és el que intentem fer. A nivell de base, pugem tres equips més aquesta propera temporada, si els podem posar en competició, i jo penso que això és el més important. Mai l'Igualada havia tingut més de dos equips júniors federats. Aquest any en tindrà quatre. Equips juvenils, doncs, tres quarts del mateix. Això és senzillament recollir fruits de fa uns anys, quan vam començar doncs, d'anar creixent la base. No? I jo penso que això és el més important, és continuar fent base. Hi ha jugadors que podran acabar jugant a l'hoquei lliga si tenen les qualitats suficients, però molts altres, com ja va passar en l'època dels 90, possiblement es podran nodrir en altres equips, ja siguin també d'hoquei lliga o d'hoquei lliga plata o de nacional catalana i que s'hauran fet a les comes on el nivell d'entrenaments és força bo i bé, aquest ha de ser el nostre gran objectiu perquè, a més, amb tot això de la pandèmia ens vindran anys que econòmicament seran molt, ja els estem patint. No ens havíem recuperat de la crisi del 2008, del 2008 i ja, pam, doncs ara vindrà una altra crisi, la post-Covid, que ja veurem com anirà i com afectarà. Si en aquell moment van ser molts clubs els que van desaparèixer, no volem ser un d'ells, però hi ha moltes, creiem, dificultats i no és ser alarmistes, sinó ser realistes de que continuar endavant serà difícil. Possiblement l'esport amateur, com l'hem entès fins ara, potser encara serà més amateur, perquè estem veient això, no? Estem veient dificultats econòmiques, sponsors que pleguen en alguns casos, administracions que tampoc doncs, poden arribar molt més enllà. Imagino que aquí és on la feina de les directives, l'originalitat també de la gent que treballeu des dels càrrecs directius de les entitats, aquí serà molt important també, no? Per intentar que aquests clubs, que aquestes entitats continuïn ben vives i continuïn competint al millor nivell. Sí, i l'altre gran hàndicap de tot això és que, clar, si l'economia no es reactiva i no dones opcions, està clar que tot això queda en sac trencat, no? I serà complicat. Perquè, clar, moltes vegades les entitats depenem de petits sponsors, no? Petits comerços, que molts han estat durant 3 mesos tancats, com torni a haver-hi un rebrot i hagin de tornar a estar tancats, o la gent tingui por. Clar, és que tot és una roda, no? Si no hi ha feina, la gent està a mertes o a mertos. Els empresaris no s'atreveixen a tirar endavant, no hi ha feines, no hi ha sous. Per molt que hi hagi petites ajudes, és tot insuficient. Un peix que es mossega la cua. Nosaltres l'últim trimestre
d'aquesta temporada passada, amb data 30 de juny, doncs, per exemple, hem deixat d'ingressar 6.000 euros que teníem previstos de petits comerços, que amb petits partners que t'ajuden, però clar, i ara a partir del setembre n'hi ha també una altra part que ja veurem si realment podran continuar o no. Clar, tot això a mi ja costa molt trobar recursos, doncs encara costarà més quan a més tens les federacions, que he dit això, no? Que la Federació Catalana de les Inscripcions sí, però està esperant l'assemblea que farà al setembre per fer un petit increment de les fitxes i de les mutualitats. O sigui, tampoc no ajuden les institucions, els ajuntaments, per exemple, amb les subvencions que poden arribar a donar i ajudar. Òbviament, ara han hagut de fer una inversió molt important en temes socials, per degut a la pandèmia i tot plegat. Possiblement, també de cara a l'any vinent, en temes subvencions, doncs, hi haurà una reducció de partides o s'hauran de reduir d'algun lloc per fer front a altres necessitats que possiblement doncs, siguin més importants, no? que la gent pugui pagar el seu rebut, que la gent pugui menjar, etcètera, etcètera, etcètera. I després tens una Generalitat, una Secretaria General de l'Esport, que està molt bé, jo ja li dic amb el Gerard Figueres, moltes vegades està molt bé que públicament es diguin moltes coses, però després no faciliteu res a les entitats, no? Cada dia tot és més complicat, tot és més feixuc. Podeu optar a una subvenció de la Generalitat sempre i quan juguis competició europea, si no, òbviament, no tens cap mena d'ajut. Cada dia són més papers, cada dia és més farragós, cada dia és més costós i encara doncs, de les dues temporades anteriors, no de la 19-20, que és la que hem acabat, no de la 17-18 i la 18-19, doncs encara tenim pendents pagaments perquè no hi havia prou liquidesa en aquells pressupostos de 4.000 i pico euros d'aquelles dues competicions, 1.000 i pico de cada temporada. No són grans diners, però per un club petit són molts diners, no? Totes aquestes coses doncs, costen molt i no és fàcil poder-ho tirar endavant. I qui acaba repercutint en tot això, doncs, quan veus, és que el jugador, en definitiva, qui es vol dedicar a això, doncs cada dia és més amateur compensat, perquè la remuneració que li pots arribar a donar és pràcticament cobrir despeses i poca coseta més. Per tant, torna allò, jugar per ganes, per afició i perquè t'agrada i, mira, fas un esport i ets competitiu i t'ho passes bé. Però, clar, el professionalisme ja està només per dos, tres equips i ja està. Us va sorprendre la marxa del Jordi Méndez? Perquè no deixa de ser un jugador molt jove, que sí que havia explotat a Hockey Lliga, però que potser doncs, per edat, inclús per falta de consolidació dintre de la categoria, doncs, marxa molt jove. No sé si dintre del que seria l'estructura tècnica del club va sorprendre o potser ja, tenint en compte que l'any passat va tenir doncs, molt de protagonisme i va fer molts gols, doncs, segurament per això estava doncs, una mica en el mercat i per això un equip italià com el Lodi doncs, l'ha fitxat. A veure, sorprendre per una part sí, per una altra no. M'explicaré. Sorprendre per això mateix que dius, perquè és jove, perquè tot just ha tingut el primer any bo a Hockey Lliga, el primer any realment de titular, de ser un jugador important. I jo penso que moltes vegades per fer el salt necessites ja portar un parell d'anys de consolidació perquè llavors ve la teva seguretat. Què passa? Ell també doncs, és un jugador que i té una manera de ser que tant li fa, no? I que vol arriscar i vol provar-ho. Jo penso que està en el seu dret de voler-ho provar. Jo, el meu consell que li vaig donar és aguanta un any més aquí, consolida't un altre any fent 25-30 gols com aquesta temporada, si pot ser. Les ofertes seran millors i possiblement en comptes d'un Lodi, que és un gran equip, puguis tenir ofertes més importants possiblement d'equips portuguesos molt més professionals. Però bé, són aventures que s'han de provar. I més sobte, havent passat tot el que ha passat, quan la majoria, quasi el 90% dels jugadors catalans que estaven a Itàlia o França o Portugal, quasi tots han tornat a casa per aquesta situació. No? Bé, escolta'm, ja veurem si aquí podem començar la Lliga o no, si allà també, no sé com anirà. També sap i s'havia dit que si la cosa va bé, això és casa seva i que aquí sempre tindrà les portes obertes. Una miqueta, a vegades els has de... Tot i que els ajudis a volar i que quan volen volar i no tenen l'oportunitat per als entrenadors, no sé què, sempre es queixen. Després, òbviament, doncs, miren pel seu futur i no miren pel club. És l'egoisme normal de l'esportista. Però bé, se'ls ha de respectar, s'han de llançar i han d'arriscar. I si els hi surt bé,
doncs en gaudirem i aplaudirem, i si no, doncs, un cop viscut l'experiència, si vist el vist, decideixen tornar a casa, com va fer tot el Liu, no? Li va arribar una bona oportunitat 2 anys, se'n va anar a Porto, va provar, i va decidir que ja ho havia provat i que volia tornar a casa sabent el que hi havia. I bueno, aquí està, fins que es vulgui retirar el nostre capità. Pues en Jordi Méndez el mateix, li diem tota la sort del món, però clar, possiblement en aquestes temporades que poden venir ara, que no seran lo normals com era el que estàvem acostumats, que poden ser trencades, que ara jugues, ara no, ara sí, ara no, pues, possiblement el millor li exigiran més del que per les xifres que ha fet aquest any, quan a casa l'exigència sempre és molt menor, al contrari, no? És sortiu, gaudiu, disfruteu, i si guanyem, doncs ja ho celebrarem, no? El fet que aquest any hi hagi un equip com el Capellades a Hockey Lliga Plata, això pot fer que doncs, tingueu algun vincle amb l'equip capelladí, que hi hagués algun tipus de, no dic d'afiliació, però el fet que pràcticament la majoria de jugadors que hi ha en aquest equip del Capellades són exjugadors de l'Igualada també. S'ha plantejat algun tipus de col·laboració amb l'equip del Capellades? A dia d'avui, per seva, no. Nosaltres, des de fa 10 anys, quan vam arribar a la Junta, al cap de 2 anys, el nostre plantejament va ser reunir-nos amb tots els clubs de la comarca, Capellades, Piera i Montbui, en aquell moment. Masquefa ens agafava una miqueta més lluny i ja no. Però amb aquests altres 3 sí, d'aquest sentit de col·laboració, no? Però llavors, tot just, nosaltres començàvem a créixer, perquè veníem de tenir només 11 equips de base, com l'any que ve en tindrem 20, i una miqueta era buscar doncs, aquestes sinergies, no? Perquè no ens enganyem, els jugadors que estan en aquests clubs de base, que poden començar per benjamins o benjamins, si tenen un cert nivell, quan arriben a un cert nivell i destaquen en qualsevol d'aquests altres clubs, de seguida volen venir a l'Igualada perquè el referent és el que lliga, no ens enganyem, i és així de natural. I nosaltres no els anem a buscar, aquests jugadors. Moltes vegades són ells o els seus pares que veuen que el nen allà queda coix i prefereixen venir a l'Igualada perquè hi ha nivell. A més, els últims anys, amb els equips classificats pels campionats de Catalunya i d'Espanya, havent aconseguit 2 títols de campionats d'Espanya juvenil i infantil, doncs tot ajuda a nivell de base per creure el bé que s'està fent aquí, no? I sempre havíem intentat això, no? Aquesta col·laboració, perquè això que et deia, tenim quatre equips de júniors, que pots tenir jugadors amb una certa edat, que aquí possiblement tots 4 equips júniors no podran tenir opcions d'entrenar amb el primer equip, però sí que hi haurà, perquè a la marxa de Jordi Méndez queden 2 places lliures per jugadors júniors. Si hi ha alguna lesió, poden ser 3. Per tant, les portes estan obertes per als jugadors d'aquestes edats o fins i tot algun jugador de categoria juvenil, si ho demostra com en el seu moment va fer Roger Bars, que sent juvenil, doncs va debutar a l'Hockey Lliga, no? Aquí el que tingui nivell jugarà. Però, òbviament, es queden el que deia, no? Molts altres jugadors que possiblement no tinguin nivell per l'Igualada, però sí que puguin tenir nivell per algun altre equip d'Hockey Lliga, la part més baixa de la classificació, o per Hockey Lliga Plata. A nosaltres no ens importaria signar aquest conveni de col·laboració, no? El que passa moltes vegades, hi ha molts d'aquests jugadors que van a altres clubs propers de la comarca que marxen amb aquell recel perquè ells no han tingut l'oportunitat, perquè aquell entrenador no els ha portat i llavors és una mica més revenja, odi, ganes de fotre, si se'm permet l'expressió. Jo penso que és una situació equivocada, no? I moltes vegades, a part dels altres dirigents dels altres clubs, també et veuen com el gran, com el poderós, com nosaltres podíem veure el Barça, que també ve cada any i ens pren jugadors de la base. Però, bueno, és que és una miqueta llei de vida. El Barça sí que te'ls pren. Nosaltres no som jugadors d'aquests altres clubs que venen perquè volen millorar en definitiva. Però que a nosaltres ens agradaria poder tenir aquesta col·laboració i aquesta certa afiliació i poder, molts d'aquests jugadors, de dir, els deixo amb tu i els acabes de fer. I si el jugador s'acaba de fer en una categoria inferior, doncs després ho podem aprofitar. Però sembla aquella d'allò de pertinença, no? Si aquell jugador ve aquí per 1 any o 2, jo no te'l faré perquè després tu te n'acabis aprofitant. Però bé, en definitiva, són els jugadors els que han de triar. A nosaltres ens agradaria que hi hagués aquesta col·laboració, però tots sabem que la idiosincràsia de la gent no ho fa gaire possible. I parlem ja per acabar, Manel. No sé, la teva experiència més humana en aquests darrers mesos, com has viscut aquesta pandèmia, aquesta situació que doncs, jo crec que no ens esperàvem doncs, pràcticament ningú, que viuríem aquestes vivències tan dramàtiques en alguns casos, personalment tan impactants. No sé com ho has viscut, perquè aquí a la comarca ha sigut bastant dantesc en alguns aspectes.
Doncs sí, jo pel meu lloc de treball, que òbviament doncs, ara no sempre ha estat vinculat a l'Ajuntament d'Igualada, primer a la ràdio durant 24 anys, fins que vaig accedir a la presidència i òbviament doncs, ara estic en altres llocs de l'Ajuntament d'Igualada, doncs, les primeres setmanes doncs, treballant 2 i 3 dies a la UAC, a la xarxa telefònica, quan hi havia tot el problema del confinament, i era d'entès que sortir 2:15 del matí de casa, baixar a peu, i veure que era una ciutat desèrtica, una ciutat fantasma, tot tancat, no veies ningú pel carrer, només això, les hores que et tocava fer feina, a les 8 de 2 o de 2 a 10 del vespre, rebre trucades contínues a la UAC de l'Ajuntament. Després, bueno, quan anaves a comprar, veies poquíssima gent i bueno, la gent va estar amb molta por, no? Després la gent s'ha deixat anar i jo penso que a mesura que s'ha anat obrint tot una miqueta, la gent s'ha desenfrenat, no sé si excessivament, i no hem estat conscients, possiblement perquè no ens han ensenyat aquelles imatges que ens impactarien. Tots sabem que hi havia un increment molt alt de xifres de morts amb els accidents de trànsit, fins que la DGT va optar per fer campanyes dures, no? Veure persones i gent amb estat greu després d'accidents i tot plegat, i la gent pot agafar una mica més de conscienciació. Jo penso que amb el tema del Covid, sobretot la gent jove no ha agafat conscienciació, perquè com que a més es va donar el fet de que majoritàriament el 90% de la gent que moria era gent gran, doncs la festa no va amb mi. Penso que sí, que la festa va amb tots. És un problema que jo ho intuïe com una guerra química. És una tercera guerra mundial però química, perquè clar, a mi que m'expliqui algú que d'avui per demà apareix una cosa que no només passa a Espanya o a Igualada o a Europa, no, està passant a tot el món. Aquí hi ha alguna cosa que no ens han explicat, aquí hi ha alguna cosa que interessa. Hi ha massa gent al món, s'ha d'eliminar gent d'alguna manera i vés a saber com anirà tot plegat, no? I llavors, bueno, tot això repercuteix en l'economia, en tot plegat, i bé, els que manen suposo que deuen manegar fils com marionetes i ja està. I el fet d'estar tancat, doncs, bueno, ha tingut una part de bé, però ha tingut una altra part de positiva. Doncs mira, tinc una amiga que va agafar el Covid, va estar uns dies en quarantena i tenia uns gossets que s'havien de treure a passejar. Vaig agafar aquest compromís quan podia treure'ls a passejar i això em va motivar a passejar. I amb tot això, i cuidant l'alimentació, doncs la majoria de la gent diu que ha fet panxeta, doncs jo m'hi he primat 8-10 quilos. No hi mal que por bien no venga, no? I tens aquesta petita satisfacció i ja està. I bueno, esperar que no torni a passar, però molt em temo que hi haurà rebrots i que no sé si tornarem a estar tancats 3 mesos, però potser sí que petits períodes, doncs això ens tocarà. No sé, és la incertesa, anar al dia a dia, les màximes precaucions, això sí, amb els sabons, rentar-te molt les mans, amb les mascaretes, però bé, també és d'aquelles incongruències, perquè si estàs sopant amb algú, estàs prenent cap amb algú, estàs sense mascareta, perquè clar, si no, no pots menjar. Si se t'escapa un estornut en aquell moment i pot haver-hi, és que clar, és tot tan subjectiu que no saps on pot estar el virus o no, com pot arribar o no, perquè ningú ho sap. I per tant, doncs no cal viure amb por, és viure el dia a dia amb precaució, això sí, i bé, aquelles coses que diem, no? Cap de setmana, doncs, per exemple, vaig estar a Montserrat, que és un lloc que m'encanta anar-hi de tant en tant, i bé, abans, quan hi anaves, veies els xinos, els japonesos, els coreans amb la mascareta i deies, però, Déu, no? Cap de setmana meva és de la poca gent que hi havia, però tota la gent que hi havia a la Basílica, tots amb mascareta, no? I dius, bé, si ens en fotíem no fa gaire, eh? I ara, igual, bueno, doncs, simplement, a partir d'ara haurem de buscar mascaretes de colors, no sé si estil la Gata Ruiz de la Prada o de qui sigui, i haurem de combinar una part més de la nostra vestimenta amb mascaretes de colors. Doncs Manel Burón, president de l'Igualada Hockey Club, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui en aquest targeta taronja telemàtic. Que tinguis un bon estiu, una bona planificació també de la propera temporada, a veure què es pot fer, què no es pot fer, com acaba tot, perquè segurament tothom ara mateix estem amb la mateixa incertesa a nivell esportiu, segurament l'àmbit esportiu probablement no sigui el més prioritari per la societat, tenint en compte la quantitat
d'afers doncs, més destacats que s'han de tractar abans, però bueno, esperem que sobretot una entitat tan important com és l'Igualada Hockey Club per la ciutat d'Igualada i per la comarca de l'Anoia, doncs, que pugueu continuar realitzant la vostra tasca de la millor manera possible. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres, bon estiu i a disposar. Continuem el nostre programa d'avui i arriba el moment de parlar amb un dels tècnics del futbol anoienc que doncs, va decidir provar una bona experiència dintre del món del futbol femení, en aquest cas amb un conjunt com és la Societat Deportiva Eibar, un equip que estava a la segona divisió del futbol femení i que enguany ha aconseguit l'ascens a la Lliga Iberdrola, aquesta màxima categoria del futbol femení. Ens estem referint a un tècnic molt conegut a la nostra comarca, com és el capelladí Jordi Torres. Jordi, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres al Targeta Taronja i enhorabona per aquest ascens de la Societat Deportiva Eibar a la Lliga Iberdrola. Doncs bona tarda a tothom i moltes gràcies per convidar-me una vegada més al programa i moltes gràcies també per la felicitació. I aquest gran ascens, aquesta fita del que seria el conjunt basc, aquest ascens que heu aconseguit aquest any, del qual doncs, en Jordi Torres ha estat partícip realitzant una bona tasca des de tots els equips de coordinació del femení d'aquesta entitat que doncs, és emblemàtica. Recordem que té el seu equip masculí també a la primera divisió, ara ha aconseguit l'ascens amb el femení. Segurament l'Eibar és el representant de l'altre futbol, d'un altre futbol, és possible, amb el futbol modest. I, sens dubte, suposo que ha de ser un orgull, no?, formar-ne part. Sí, la veritat que, bueno, quan va començar la temporada sí que, doncs, la idea, no?, era de poder estar a dalt, no?, entre els cinc primers de la classificació. Sabíem que teníem equip per poder lluitar. Sí que és veritat que era un equip pràcticament nou, el que es va formar, i llavors sabíem que tindria doncs, un període d'adaptació, no?, i que això costa, perquè ja veníem a Osasuna, per exemple, que era un equip pràcticament construït de fa ja moltes temporades i que va fer una arrencada molt bona i que ens va costar molt, no?, de poder agafar. Però bueno, a mesura que anàvem passant les jornades, i una de les coses molt importants és doncs, que defensivament l'equip va estar molt ben treballat, vam deixar moltes vegades la porteria a zero, sempre sumàvem fora de casa, i jo penso una mica que aquesta constància, i sempre veiem que teníem possibilitats de, i que la lliga seria llarga, bueno, al final ha sigut més curta del que ens esperàvem, no? Però que sempre creiem en la possibilitat de, en la fase final, en els últims 8 o 9 partits, arribar amb possibilitats de poder aconseguir doncs, aquest ascens que al final ha sigut d'una manera doncs, com no esperàvem i d'una manera que no haguéssim volgut, però jo crec que s'han fet els mèrits suficients com per poder aconseguir aquest ascens. Parlem d'aquest final de temporada tan inesperat, d'aquesta pandèmia de la Covid-19. Imagino que també per Euskadi aquesta pandèmia ha fet molt de mal i no sé, tu com a ambaixador del futbol de casa nostra, des d'allà com vas veure la situació que estàvem vivint aquí a la comarca de l'Anoia? Bueno, sí que és veritat que jo vaig venir ràpid cap aquí, és a dir, tot el que és el confinament l'he viscut aquí, a Catalunya, a Capellades, però sí que és veritat que les primeres setmanes i això, doncs, bueno, les primeres notícies, doncs, des d'Igualada i això, no? Sí que és veritat que, i potser el viure tan a prop, doncs, de seguida jo, bueno, i molts catalans que també estem allà, doncs, vam decidir venir cap aquí i que quan es tornés a reiniciar la Lliga o si es reiniciava, doncs que ja tornaríem, no? I bueno, doncs al final, mira, encara estem aquí. Parlem una miqueta de la projecció de cara a la propera temporada. Aquest primer equip de l'Eibar que ha fitxat 4 jugadores catalanes. Teniu un gran coneixement del que seria el mercat futbolístic de futbol femení a casa nostra, i una d'elles és una jugadora que coneixes bé, com és la Noelia García, jugadora igualadina, portera de la selecció catalana, que l'havies tingut a tu quan havies estat entrenant
al club de futbol Igualada. Suposo que un gran fitxatge, no?, també per l'Eibar, poder comptar amb una gran portera com és aquesta jugadora igualadina. Sí, sí que és veritat que, doncs, el que et referies abans de, a nivell de mercat català, nosaltres constantment, des que vam començar la temporada, visualitzem molts partits de moltes lligues, no només d'Espanya, ni de primera divisió, sinó de segona divisió, el grup nord, el grup sud, lligues estrangeres, i és una cosa que a nivell de captació ho tenim bastant controlat i que ens ha anat molt bé el tema del confinament per poder encara visualitzar moltes més jugadores, no? I sí que és veritat, doncs, que el mercat català, doncs, és un mercat que, per sort, no, doncs, el tenim bastant controlat. I sí, la veritat que la Noelia és una portera que, bueno, jo quan la tenia a Igualada sempre havien arribat, doncs, trucades d'equips importants catalans que estaven a l'Eli i sempre s'havia quedat a Igualada, no? Però sí que és veritat que l'any passat el fer el pas cap a l'EM va ser com una manera, potser, no, de marcar que volia fer un altre camí, no, paral·lel per poder arribar, doncs, a primera divisió, que ara ho ha aconseguit. I bé, de la Noelia, futbolísticament, coneixem tots perfectament. I quan vam jugar el partit de l'EM contra l'Eibar, que vam venir aquí a Lleida, el director esportiu em va comentar que realment, doncs, que voldria que vingués la Noelia. Llavors, bueno, sí que és veritat que s'ha ajudat, no?, o ha facilitat el tema de que tinguem la relació d'aquests últims anys, que jo he sigut el seu entrenador, ha pogut ajudar una mica tot, però sí que és veritat que ja ha fet mèrit sempre, des de que jo estava a l'Igualada i abans ja també, i jo crec que s'ho mereix aquest premi i, a més, considero que té el nivell més que suficient per poder estar a primera divisió. De cara a la propera temporada estaràs com a coordinador, en principi, dels equips de la base femenins de la Societat Deportiva Eibar. Suposo que és un càrrec de gran responsabilitat coordinar una estructura d'un club que, doncs, com hem comentat abans, és un exemple en molts aspectes. No sé, del futbol basc, de l'organització de l'Eibar, amb què et quedaries? Què és el que trobes a faltar si compares amb el futbol català, i què és el que creus que es fa millor allà? Bueno, sí que per mi és un orgull el que doncs, m'han pogut donar aquesta oportunitat, no? Des de l'Eibar, al final era la meva primera temporada, una mica de testeig, i anava una mica, com has dit tu al principi, una mica a l'aventura, no? Em vaig tirar a la piscina i sí que és veritat que hem treballat molt durant tot l'any i mira, doncs, ara tenir aquesta oportunitat com a responsable del futbol base femení formatiu, doncs, és un càrrec que la veritat que és un orgull poder, i que, bueno, haurem de demostrar i haurem de treballar el dia a dia, però bé, estic molt content amb la direcció esportiva, la veritat que esperem poder fer una bona temporada. I el que em comentaves tu a nivell de què es fa bé o què es fa malament, jo penso que, jo per exemple, l'últim club, no, que vaig estar, que és l'Igualada, jo veig que a nivell d'organització no és que uns equips estiguin més bé o més malament. Jo veig bastantes similituds a nivell d'organització, per exemple, amb com funcionàvem dins de l'Igualada. És a dir, a nivell de canvis tampoc ho he notat gaire. Sí que és veritat que un és un club professional, però és un club professional bastant modest. Són molt de casa i són molt propers. Llavors, a nivell de diferències, tampoc he notat molt. Sí que és veritat que el que m'agrada d'allà és que són gent molt propera, que acullen molt bé a la gent i això et fa sentir com a casa. I la veritat que des de fa temps, bueno, des del gener o el febrer, que estàvem parlant de la renovació de la propera temporada, perquè jo tenia moltes ganes, portava 4 mesos allà, però jo sabia que volia continuar allà una temporada i més, no? Però de moment ha sigut una temporada. I la veritat que et tracten com si estiguessis a casa, són molt bona gent i sobretot el que a mi m'agrada són gent molt sèria. I si diuen alguna cosa, doncs es compleix al 100%.
suposo que el fet de tenir també un equip a primera divisió masculina amb la important quantitat de diners que això genera també fa que estem parlant d'un club modest, però a la vegada un club que, com comentaves, busca bons professionals, busca gent capdavantera en tots els àmbits i imagino que això també, tenint en compte que Euskadi amb el tema del futbol femení sempre s'ha treballat, sempre ha sigut un dels indrets on s'ha treballat millor, imagino que esteu també avançats en aquest aspecte, no? Sí, sí que és veritat que sempre, sempre ajuda, no? El fet de que estiguis dins d'una estructura professional, doncs sobretot a l'hora de poder confeccionar plantilles i a l'hora de captació. Però sí que és veritat que, per exemple, a nivell de captació de futbol base és molt més complicat que aquí a Catalunya, perquè allà tant la Reial Societat com l'Atlètic Club tenen convenis gairebé amb tots els equips del futbol base, d'allà, amb tots. I llavors és molt complicat, tot i ser l'Eiva, és molt complicat poder fitxar una jugadora, com si ara vinguéssim a fitxar una jugadora del Capellades, i ja el Barça, i fóssim l'Igualada, el Barça ja té conveni i és molt complicat que pugui anar a l'Igualada, per exemple, que és jugadora. És, a nivell de futbol base formatiu és molt complicat. I el que sí que jo veig, que tot i ser una estructura professional i que, com has dit, tenen un pressupost molt gran de molts milions d'euros pels drets televisius, és un club que els diners els sap administrar molt bé. És la sensació que tenim tots des de dins i que els saben utilitzar els diners i que els gestionen d'una forma correcta. I per mi això, des de dins, es veu molt bé. És a dir, i sobretot a nivell de socis i tot, és un club que no... Ja ho veus també amb el primer equip masculí. No és un equip que fa fitxatges estel·lars, sinó que sempre és un equip que aposta per jugadors doncs, de la segona divisió, que els veu en projecció, saben on estan i ho tenen molt clar, la seva idea. Ara la seva idea és poder construir la ciutat esportiva, fer les millores a l'estadi Ipurua, treballar bé el futbol base formatiu. Saben que algun dia, possiblement, pot baixar l'equip a segona divisió, però saben que estaran preparats econòmicament perquè hi ha equips que baixen de primera divisió a segona i després se'n van a segona B perquè no estan preparats. I en aquest sentit és un club que gestiona molt bé el tema econòmic i que això nosaltres ho veiem. En el darrer programa vam parlar amb un altre entrenador de casa nostra, com és el Juanjo Luque, que ara està de director general a l'Sporting Cristal de Lima, a Perú. Avui parlem amb tu, estem parlant de tècnics de la nostra comarca que esteu exportant talent. O sigui, la comarca de l'Anoia està exportant talent formatiu en l'àmbit del futbol a altres indrets. També és una llàstima, no?, que hagueu de marxar perquè tampoc aquí a la comarca no podeu arribar més amunt. Bueno, sí, és veritat que jo considero a nivell de comarcal, jo, per exemple, que he estat a Igualada, per mi ha sigut com el referent, no? És a dir, al final, dins de la comarca, poder estar a l'Igualada i durant 4 anys com vaig estar, per mi va ser com... Sí que és veritat que després dius, ostres, doncs hi ha clubs, doncs, no?, com poden estar a l'elit de la primera divisió, catalans, que aquí és més complicat a vegades poder entrar, no? I, bueno, a vegades s'han de fer altres camins i tots són igual de bons. Llavors, jo la veritat que estic molt content per aquesta experiència que vaig emprendre l'any passat i la veritat que amb moltes ganes de continuar ja molts, molts més anys. Com a capelladí, aquest any el Capellades sembla que tornarà a tenir equip, en aquest cas a Quarta Catalana. El fet de que es recuperi un club històric com el Capellades, del qual tu has estat també president, imagino que també és una molt bona notícia. Sí, la veritat és que estic molt content i ara fa 3 setmanes que els divendres entrenen i sempre els vaig a veure. Vull dir, l'acostum d'anar a veure, tot i no estar vinculat des de dins del club, doncs encara hi és. I la veritat que tinc relació amb tots els jugadors, la veritat que fa molt bona pinta perquè sembla, pel que es veu als entrenaments, la gent que està entrenant, que faran un bon equip i que jo crec que
si es fa equip és per poder estar a dalt, que és el que nosaltres sempre havíem volgut, no? I la veritat és que estic molt content. A més, un germà que abans jugava ara també estarà dins del cos tècnic. Vull dir que encara ho seguiré més de prop al club. Però bueno, sempre, tot i estar a la distància, sempre tinc contacte amb gent d'aquí i sempre estic al dia del club. Vull dir que estic molt content que a l'any del centenari doncs puguin tornar a fer el primer equip. I sobretot també veig les categories inferiors i això. O sigui que per mi estic molt content, visc al costat del camp de futbol, o sigui que... Parlem una miqueta de com has viscut aquests mesos de confinament. Imagino l'experiència humana teva. Suposo que mesos complicats, a la gent de l'esport, el fet de no poder, doncs, pràcticament ni sentir a parlar d'esport, de no poder fer res. No sé com ho has portat i si realment creus que la propera temporada podrà ser una temporada normal o que hem d'estar preparats pel que pugui venir? Bueno, hem d'estar preparats. Hem d'estar preparats perquè pot passar que ens tornin a confinar i estar dins de casa, no? Sí que és veritat que nosaltres, des del primer moment, des de l'Eibar, penso que ho hem treballat bastant bé. És a dir, ara, per exemple, que estem un altre cop desconfinats, per així dir-ho, potser hem perdut més el contacte, no?, amb la gent del dia a dia. Nosaltres allà amb el futbol base formatiu, el que vam fer des del primer dia, vam fer una taula de seguiment amb totes les jugadores del futbol base a través dels seus entrenadors, a través de videotrucades setmanals o trucades per telèfon normal. I després el que també fèiem eren entrenaments amb el preparador físic, però des de la primera setmana del confinament. I a través del preparador físic fèiem entrenaments, primer per intentar mantenir una mica la forma, que això era pràcticament impossible, però bueno, ho intentàvem. Però sobretot també per poder mantenir el contacte entre totes, no?, que es veien i poder mantenir aquest contacte. I després també vam poder aprofitar per poder fer moltes formacions a nivell d'entrenadors del futbol base, de temes de metodologia de cara a la propera temporada. És a dir, en realitat aquest confinament ens ha servit o l'hem aprofitat per poder treballar coses de cara a la temporada que ve, que ara arribarem a l'agost i no caldrà fer aquestes formacions perquè ja les haurem fet i hem avançat feina de la que tindríem ara a principi de temporada. O sigui que en aquest sentit hem estat en contacte diàriament amb tothom i de part del club també, tots els serveis, tant els mèdics com de psicologia, de tots, han estat molt a sobre i el club també, perquè també és molt important que hi ha molts clubs que han entrat a ERTO i la veritat que l'Eibar no, és un club humil, però no hem entrat a ERTO. I veus casos de clubs molt importants que tenen unes quantitats de... No? Controlen uns pressupostos molt grans i han entrat els seus treballadors de futbol base, han entrat a ERTO, i veure com un club humil dins de la primera divisió ha mantingut a tots els seus treballadors el seu contracte laboral sense entrar en un ERTO, doncs això també és un fet que et diu on estàs i els valors que té el club, no? Sí que és veritat, si al final hagués tingut que entrar, però potser hi ha hagut clubs que han entrat i podien... Al final els treballadors de futbol base són diferents, no?, que els jugadors de primera divisió. I la veritat que per nosaltres ha sigut un gest i per totes les jugadores del primer equip ha sigut un gest que nosaltres hem agraït profundament al Consell i són d'aquelles coses que realment has de valorar perquè s'han de valorar, aquestes coses són molt importants. El fet que ja tingueu una presidenta, això pot influir o no? Bueno, jo crec que ajuda, però és el que et dic abans, són gent que ho té molt clar, que si hi hagués un president, perquè hi ha molts homes també dins de la... Sí que és veritat que dins de la Junta, per així dir-ho, sí que hi ha molta dona també, perquè la societat una mica del que és el poble d'Eibar, la dona té un paper molt important, pel que he pogut veure jo aquest any, no? I vas a aconteixements del poble i... La dona Eibar té un paper molt important i també potser el fet de que el club de primera divisió
doncs com a presidenta, no? La cara visible sigui una dona. I sí que és veritat que possiblement ajuda, però si hi hagués un home, jo crec que tindríem el mateix, és a dir, no afecta, però potser sí que ajuda una mica més. Doncs Jordi Torres, no sé si vols afegir alguna cosa més d'aquesta entrevista. Nosaltres molt contents de retrobar-te en aquest cas amb aquesta entrevista per videoconferència. Sabem que estàs ara aquests mesos d'estiu a la nostra comarca, a la comarca de l'Anoia, has tornat a casa i nosaltres lògicament també et tornem a desitjar molta sort aquesta propera temporada a la Societat Deportiva Eibar. Ets un dels ambaixadors de l'esport anoienc i en aquest cas del futbol femení, sens dubte el que està en una categoria més alta, conjuntament amb la Noelia García. Doncs Jordi, moltes gràcies i fins la propera. No, moltes gràcies a vosaltres, que vagi molt bé. Continuem el nostre programa i arriba el moment de parlar d'una de les notícies més destacades també d'aquests darrers dies en l'àmbit esportiu a la comarca de l'Anoia, especialment en l'àmbit futbolístic, com és la confirmació de l'ascens del Club de Futbol Vilanova del Camí, que la propera temporada podrà jugar a Tercera Catalana, en concret en el grup 12, un històric del futbol de la nostra comarca, com és el Club de Futbol Vilanova del Camí, que havia finalitzat a la tercera posició en el grup de Quarta Catalana, empatat a punts amb l'Esparreguera, també empatat a punts amb el Club de Futbol La Pobla. Era una situació una mica complicada, estaven tots tres equips empatats. Finalment, pel fet de ser un dels millors tercers i tal com ens havia avançat el directiu de la Federació Catalana de Futbol, en Jaume Plaza, doncs l'equip vilanoví aconseguia, en aquest cas els despatxos, aquest ascens de categoria, que no deixa de ser també molt meritori, tenint en compte que, com comentàvem, compartia els mateixos punts que els equips d'Esparreguera i La Pobla, que també havien pujat de categoria. Per parlar-ne, avui ens acompanya una de les persones que més ha treballat pel Club de Futbol Vilanova del Camí durant molts anys. En general, ha treballat molt per l'esport d'aquest municipi i doncs, és un vell conegut del nostre programa, del nostre espai, d'aquest targeta taronja que ara mateix és telemàtic i doncs, no és cap altre que el que va ser regidor d'Esports vilanoví, Antonio Sánchez. Antonio Sánchez, benvingut al nostre programa i enhorabona per la part que et toca per aquest ascens, ja que sabem doncs, que tant tu com la teva família sempre heu estat doncs, alma mater no? d'aquest Club de Futbol Vilanova del Camí. Moltes gràcies, Pere, i bona tarda. Sí, la veritat és que sí, la meva família ha estat molt arrelada de sempre al Vilanova del Camí i ha sigut una satisfacció impressionant tornar a veure el Vilanova que puja de categoria després de tot el que havia passat amb els darrers anys. Segurament una notícia que doncs, podia passar, no era del tot confirmada fins ben bé aquesta setmana, però també es fa justícia ja que l'equip vilanoví estava doncs, empatat a punts amb els altres dos equips que pujaven i doncs, probablement en aquest cas ha sigut per una decisió als despatxos, però es fa justícia no? també perquè empatats a punts quedava una miqueta malament aquest fet, no? Jo crec que de no hauria sigut així, ho que hauria sigut una gran injustícia, tot i que diu, com dius tu, que s'ha fet justícia, si el Vilanova no hagués pujat hagués sigut una gran injustícia, o més ben dit, una tupinada, perquè jo crec que amb igualtat de condicions com estaven tots tres, amb el golaveratge particular entre ells, el Vilanova estava per sobre, com a mínim, de la Pobla, i quedava per jugar un partit encara amb la Pobla o amb l'Esparreguera, no? Quedava un dependent. Sí, i si sumaven els punts i el col·laboratge entre els tres, el Vilanova era directament el que tenia que pujar, però bueno, el van fer, jo crec que es van inventar, crec, mira el que dic, es van inventar una nova teoria per aquesta temporada i va quedar relegat a la tercera posició. Sort que al final s'ha fet justícia, tot i que sigui per compensacions, per ser el millor tercer i tal i qual, però el Vilanova mereixia de sobres aquest ascens i per sort l'hem aconseguit. No sé si el company Jaume Plaça ha tingut res a veure, però és així, des d'aquí li agraeixo. Segurament és una molt bona notícia pel futbol vilanoví, tot i que l'any que ve doncs, segurament veurem aquest derbi entre Anoia i Vilanova del Camí, que de vegades en el nostre programa hem comentat que bueno, podia ser doncs, una mica contraproduent, no? El fet de que hi hagi dos equips d'aquest nivell, una categoria com la tercera catalana,
doncs potser frena una miqueta la força del futbol de Vilanova del Camí, no? El fet de que hi hagi dos equips, en aquest cas, es poden contrarrestar, no? No, tu com a exregidor d'esports, que sempre has tingut un paper actiu, que vas intentar de totes també en el seu moment, doncs que hi hagués bona entesa entre totes les entitats, no sé com ho veus i com creus que es presenta doncs, aquesta rivalitat nova que trobarem la propera temporada. Home, jo sempre, tu ho acabes de dir, sempre havia lluitat i va ser, pot ser, una de les meves, dels meus fracassos dins del meu mandat de no poder marxar havent aconseguit que Vilanova tingués un equip únic, o sigui, que s'hagués pogut arribar a una entesa ben portada amb un equip, però sembla ser que el problema del nom sempre era prioritari. Jo crec que Vilanova del Camí mereix tindre un equip amb el nom del poble. I ara estaran en la mateixa categoria, però tindrem el Vilanova, l'equip més veterano del poble, a la mateixa categoria que la noia. Això no vol dir que la noia no s'ho mereix i ja està. Però, bueno, Vilanova i sempre ho ha sigut, sempre ho serà. Jo, mentre era regidor d'esports, evidentment era regidor d'esports i regidor de la noia i del Vilanova i de la noia. Ara sóc un ciutadà més de Vilanova, tot i que ara des de la distància, perquè ara estic fora, des de la distància, doncs les meves simpaties mai les he amagat, són més per al Club Futbol Vilanova i mai he deixat de ser soci, cosa que de la noia no ho he sigut mai i no em tinc que amagar, perquè jo sóc vilanoví i del Vilanova. Com veus l'esport vilanoví ara mateix, una mica des de la distància, però potser fa la sensació que, a part de l'embol, que doncs, l'embol femení que continua en una categoria molt potent, sembla com que costi una mica, no? Que els equips potser no són tan competitius com anys enrere. Parlarem de futbol sala, parlarem de esports, eh? Sí, està tot una mica fluix, és cert, eh? ja fa uns dies, per no dir temps, uns dies ja fa. El que no puc opinar gaire de com s'està portant la gestió, perquè realment jo estic totalment apartat d'en Raonant, en tècnics, del servei d'esport, ni en regidoria, no sé com ho porten, i a més és trist perquè havíem tingut un moment àlgid de l'esport, futbol sala, handball, havien tingut el bàsquet que havia una pedrera molt bona, el futbol estava bé, les petanques, en fi, teníem de tot. I ara sembla ser que està una mica de baixada. Suposo que això ha passat tot arreu, no? Però, clar, a mi em fa mal que en el meu municipi de tota la vida, doncs, i a més estan tants anys treballant per a l'esport vilanoví, doncs que ara Vilanova no estigui allà on jo crec que deu d'estar, eh? Però bueno, suposo que hi ha gent que són els que es tenen que encarregar de potenciar i donar els mitjans necessaris perquè torni tot allà on crec que deu d'estar. No sé com has viscut a nivell personal tots aquests mesos, aquest confinament que doncs, aquí a la comarca de l'Anoia i en concret a la Conca d'Òdena ha sigut molt estricte, ha sigut, doncs, hem viscut uns mesos molt difícils. No sé com has vist una mica des de la distància, en aquest cas, Antonio. Sabem que, doncs, per Tarragona, per la zona on et mous tu també ara, doncs, ha sigut una miqueta menys. No sé com ho has viscut i com ho valoraries. Home, amb moltíssima angoixa, perquè tens que comptar que i la meva filla Vilanova del Camí, per tant que era una contínua comunicació amb ells i amb algun amic, com és el cas amb tu i de més, que anaven donant informació al Paco Díaz, altres companys que anaven informant a diari, però clar, l'angoixa era perquè a més molts amics meus i gent coneguda de quan jo era regidor que tenien càrrecs com era el casal dels avis i tot, que tenia una relació molt propera, doncs, desgraciadament, han perdut la vida amb aquest maleït virus, no? I clar, i tot això, vulguis que no, tot i aquí està molt tranquil, perquè està molt tranquil, la veritat sigui dita, però el patiment mai va marxar del meu cos i del meu cap. O sigui, jo estava, repeteixo, contínuament
en contacte buscant informació. Tu eres una de les persones a les que de tant en tant molestava perquè en tinguessis el cas, perquè era de veritat, tot i els 80 quilòmetres que ens separa, jo patia moltíssim. Sort que, mira, dins de la desgràcia de tota la meva família, que és bastant extensa, doncs no hem tingut cap cas que ens hagi perjudicat, però de totes maneres, repeteixo, gent molt propera a mi, doncs han perdut la vida i això m'ha fet molt mal. Han hagut dies d'unes baixades impressionants de moral, sense ganes. No és que no poguessin sortir, però és que ni que em deixin de deixar, no tenia ganes de sortir perquè estava molt, molt afectat, de veritat t'ho dic. Parlem d'una de les bones notícies, en aquest cas, per Antonio Sánchez, com és aquest lideratge també del Real Madrid, com a madridista de capçalera, una de les persones que doncs, en el nostre programa, sempre a través de les tertúlies, sempre donaves el teu punt de vista, sempre molt assenyat i molt correcte del Real Madrid a casa nostra. No sé com veus, falta ara mateix de 3 partits aquest títol de Lliga que pràcticament teniu a l'abast en aquest final de Lliga, que doncs, ha sigut una mica estrany, sense públic, amb alguna mica de polèmica, però que sembla evident que serà una Lliga pel Real Madrid. Bueno, jo espero que sí, que sigui una lliga per al Real Madrid, tot i la polèmica. Tinc que dir que a mi cada vegada, igual que quan vaig veure el minut 11 penal, ja em fa mal, perquè això no és més que ficar més llenya al foc. O sigui, cada setmana un penal, sigui o no sigui, a mi em fa molt de mal. Jo vull que, evidentment, vull que guanyi, no? Com un dia va dir el Joan Gaspar, ni que sigui l'últim minut i de penal injust, que guanyi el Barça, perquè... Però això no és esport, això no és esport. La polèmica a mi m'està matant, tot i que ja saps tu que mai m'he amagat que sóc contrari totalment al VAR, o sigui, totalment. I ara s'està demostrant, perquè els madridistes o els antimadridistes poden dir que abans ens ajudaven els àrbits, ara podem dir que ens ajuda el VAR, o sigui que sempre estem dins d'aquest focus mediàtic de mirar tot en lupa. Però jo crec que per ser campió d'una lliga com l'Espanyola, el que és campió al final de la temporada, si s'analitzen tots els partits, doncs jo crec que ajudes hi ha per al que guanya la lliga quasi sempre. El que passa és que pot ser tan seguits com està passant ara, doncs fa una mica més de que es miri amb lupa, no? El que sí que tinc que dir és que jo aquesta lliga l'hagués acabat quan es va parar i no es torna a jugar fins l'any que ve, perquè... No crec que sigui bo de que cada dia tinguem futbol, que cada 3 dies juguin en competició de tan alt nivell, perquè, esclar, aquí si tens una petita contractura et perds la lliga. O sigui, és que el Barça va jugar dimecres, no? Em sembla que va ser el dijous, dimecres. I avui torna a jugar, el Madrid va jugar ahir, torna a jugar dilluns. Això jo crec que no és gaire normal, eh? Ojo. És diferent quan està la Champions, que juguen dissabte, fins dimarts, dimecres, però aquí és la lliga de casa, jo crec que no és bo. L'únic positiu és que si la guanyem, contentíssim, evidentment, és que ja no em puc amagar. De totes crec maneres... que la guanyarem, eh? Jo no soc tan prudent. Digue'm. S'ha de dir que tu des del primer moment vas dir clarament, o sigui, ets l'única persona de totes les que hem tingut a la nostra tertúlia que ho vas dir molt clarament, que tu tenies clar que el VAR portaria encara més problemes i segurament al final tens tota la raó, perquè al final s'ha aconseguit que amb tecnologia també hi hagi polèmica, que mira que és difícil això. Bueno, doncs et dic que jo és que no, i mira que he trobat poca gent, molt poca gent que estigui d'acord amb mi, eh? Però jo continuo dient que el VAR no portarà res, igual amb el temps sí, però si no mentre l'àrbit tingui tot el pugui desautoritzar, doncs no anem bé. O sigui, l'àrbit ve una cosa i veu malament, però si els de dalt diuen no, ara és l'altre, i després es demostra que el que tenia raó era l'àrbit, que si ha anul·lat un gol, que si no ha pitat un penal, que, ostres, els de dalt és com tu, com jo a casa, poder mirar la jugada 40 vegades, de 40 angles, l'àrbit és un moment. Per això et dic que o canvia molt la història aquesta del VAR, o que es vagin tots al VAR, perquè no sé si quan van al VAR amb UB venen del VAR amb B. També podria ser, eh? També podria ser.
Bé, doncs, Antonio Sánchez, exregidor d'Esports de Vilanova del Camí, no sé si vols afegir alguna cosa més. Estem ja finalitzant aquesta entrevista. Bueno, mira, aprofito la benentesa per felicitar directe amb càmeres als nois del Vilanova, el seu president, entrenadors, jugadors, afició, tot i que ja ho vaig fer via Facebook i demés, els vaig felicitar de seguida que va sortir la notícia, però ara aprofito per fer-ho des d'aquí i repetir que estic molt, molt, molt content i quan estigui per Vilanova segurament que més d'un cop baixaré al camp, que fa més de 4 anys que no hi vaig al camp del Vilanova per diverses circumstàncies i potser també enyorança, de quan estava, que vaig anar tant, que vaig mereixer un descans, que tenia merescut un descans de no baixar. Però suposo que ara sí que aniré a veure algun dia quan estigui per allà, a veure'ls i donar-los la mà i felicitar-los en primera persona, perquè encara me'n recordo el primer dia, ja sense ser regidor, que em va cridar el Dani, ja t'ho diré, cantant, ostres, com es diu? Dani Muñoz, Carlos Gómez. Sí, em van cridar per enraonar amb mi, per veure si els podia donar. Repeteixo, no era regidor d'esports, em van cridar, vaig tindre una reunió amb ells, i els vaig donar tot el suport que els podia donar, els vaig ajudar amb el que vaig poder, i això fa 3 anys, i mira, en 3 anys ja estan a tercera, i això m'omple de satisfacció, de veritat, t'ho dic, Pere. Doncs, Antonio, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui en aquesta versió telemàtica del nostre programa. Que passis un bon estiu i, doncs, continuarem, lògicament, parlant i esperem que la normalitat de mica en mica vagi fent-se camí en el món de l'esport i que puguem veure aquest Vilanova a tercera catalana la propera temporada de la millor manera possible i amb la temporada més normal i amb el futbol que puguem veure cada setmana, que serà una bona notícia. Doncs molt bé, Pere, moltes gràcies. Bon estiu per tu, per tots els companys de tertúlia i per tots els veïns de la Conca d'Òdena, que ara sembla ser que estem ja en una situació bastant molt millor que la que vam passar. Moltes gràcies, Antonio. I nosaltres finalitzarem el nostre programa d'avui. Recordin que hem tingut, en primer lloc, una entrevista amb el president de l'Igualada Hockey Club, amb el Manel Burón. Tot seguit hem parlat amb Jordi Torres, que és el coordinador de futbol femení de la base de la Societat Deportiva Eibar, i hem acabat parlant de l'ascens del Club de Futbol Vilanova del Camí a tercera catalana amb el que va ser regidor d'Esports de Vilanova del Camí i un dels alma maters del Club de Futbol Vilanova, Antonio Sánchez, amb el qual acomiadem aquest programa. Que vagi molt bé la setmana i, aquí ja saben, continuarem parlant d'esport comarcal al Targeta Taronja. Que vagi molt bé.